Messi i Neymar són alguns dels jugadors que en el seu dia van participar en el trofeu MIC. L'edició d'enguany de la Mediterranean International Cup, dirigit pel tortosí Juanjo Rovira, es va presentar ahir a Barcelona. La competició tindrà lloc a diverses poblacions gironines entre el 15 i el 20 d'abril, aprofitant la Setmana Santa. Entre els equips destacats que participaran hi ha el Barça, l'Espanyol, Madrid, Manchester United, Ajax o Liverpool. Rovira explicava alguna de les novetats d'aquesta edició. Doncs dintre de poc ja tindrà... Enguany, a la nostra web, a part de rebre i poder seguir tots els resultats i poder seguir totes les existències del torneig, podran també, com l'any passat ja va ser una novetat i enguany un pas més endavant, poder seguir el temps, gràcies també a l'ajut i a la col·laboració del servei del Meteocat, el Servei Català de Meteorologia, i també amb aquest pas endavant que han volgut fer les noves tecnologies. Abans els parlava d'una app que juntament amb el grup ADI hem tirat endavant amb l'estimable i sense ells no hauria sigut possible col·laboració i ajut de la Caixa, una app que ara els presentem en un vídeo i que esperem que en puguem fer ressò i que sigui, com dia abans, una primícia a nivell de futbol base a nivell mundial. Yo creo que es una oportunidad única para todos estos jóvenes que lo vivan, que son grandísimos equipos, grandes jugadores y que seguramente pues, si lo hacen bien van a tener la oportunidad de poder estar en un grandísimo club, pero sobre todo eso, que disfruten y aprovechen la oportunidad porque no siempre puedes jugar este tipo de torneos que para los jugadores pues, es importante, ¿no?